Sí, dígame. Hola, bon dia. Espera un momentet. Ariadna, ens escrivem a seva. Vale, digue'm. 32 anys, fill, prioritat 0, molt bé. Alfa 1, Charlie, 1, 5, 6, 8. Molt bé, molt bé. Glasgow 3, no intubat per dificultat, molt bé. 10 minuts, perfecte, són les 8 del 8, perfecte, molt bé, gràcies. Avises a ratxos i banc de sang i activo el codi. Bon dia a tots, soc el Ferran Santaulària, ens coneixem. Avui lideraré el traumatim. Ens ha activat el 100 per un pacient politraumatitzat, 32 anys. En principi és un accident de trànsit d'alta energia, ha costat de treure del vehicle. Sembla que té traumatisme cranial, traumatisme toràcic, traumatisme abdominal, inestabilitat hemodinàmica, Glasgow 3 inicial, han intentat intubació i mascareta laríngea. Anem-nos ubicant tots, preparat material, però reviseu que estigui tot bé y decidim una miqueta los papeles que fem tots. Soy Jorge Maciel, soy médico anestesiólogo. La vía aérea parece que no está protegida, asegurada y tendremos que intubar. Soc la Mireia, la infermera de la via aèria i el material per la via aèria està preparat. Jo soc la Carol Lorencio, soc metge intensivista, m'encarregaré de la B. El pacient arriba amb un trauma de tòrax, és possible que necessitem divers material com per exemple un tub de tòrax, el respirador ja està preprogramat, tenim l'eco aquí al costat. En principi, Mariona, em confirmes que tenim tubo de pleural preparat? Soc la Mariona i ja tenim el tub toràcic preparat amb el pleurevà. Jo soc la Laia Falguera, soc cirurgiana i juntament amb la Carla ens encarreguem de la B i de la C. Si cal posar un tub de tòrax jo puc fer-ho, o sigui que si Mariona quan ho tinguem m'ho prepares i Manoli m'ajudaràs també a posar el tub de tòrax si fes falta. Soc la Manoli, la infermera de la circulació, i ja tinc preparat el material per col·locar vies i extreure mostres. Soc la Laura Pagul, la radiòloga de guàrdia, i necessitaré l'ecògraf per realitzar l'ecografia abdominal per valorar si té líquid lliure al pacient. Jo soc l'Ariadna, la metgessa de suport, jo he fet el preavís al banc de sang i a radiologia. Soc l'Arnau Moreno, el traumatòleg, ja tenim preparada la fèrula de Brown i la faixa pèlvica per immobilitzar la fractura. Soc en David, el Salvador, i ajudaré a fer la transferència del pacient. Hola, buen día. Presento al paciente. Esto es un señor de 32 años que ha tenido un accidente de tráfico de alta energía. De hecho, ha sido una extricación difícil, hemos demorado en el lugar y hemos tenido que actuar en el sitio, en la zona. Vale, vamos a pasar el paciente, todo el mundo preparado. Vinga, mano al cap. Vale, 1, 2 y 3. Vale, obrim el matalàs, sisplau. Comencem a monitoritzar. Traiem camí del 100, sisplau. ¿Respirador preparat? Jorge, ¿tienes vía aérea cogida? Sí. Vale. Mano al cap. Todos preparados, venga, 1, 2 y 3. Amunt, fora tot. Fora roba, vale, faixa lloc. 1, 2 y 3. Cap a baix, perfecte. Jorge, vía aérea, ¿cómo la tenemos? La vía aérea no está protegida, tiene una mascarilla laríngea, deberíamos intubar para asegurarla. Venga, perfecto. Si te parece bien, Jorge, nos aseguramos de que no tenga un neumotórax a tensión antes de la intubación. Perfecto. El SEM nos informaba de una hipofonesis izquierda. Confirmo que tiene una leve hipofonesis izquierda, pero el paciente no parece ingurgitado, la tráquea no está desplazada, con lo cual considero que no es un neumotórax a tensión y que puede proceder a la intubación de forma segura. Vale, procedemos a intubar. Con la cervical protegida, ¿eh? Sí. Venga, procedemos. Paciente intubado, vía aérea protegida. Perfecto. Carol, comprovem ventilació. Bé, el respirador cicle bé, els volums són Bé, bons. saturació 100%. A l'escoltació continua amb la hipofonèsia esquerra, a més hi ha timpanisme a la percussió, continua sense ingurgitar-se, farem un eco, sospitem un pneumotòrax. Vaja, sospita de pneumotòrax, anem-nos preparant, si vols. D'acord, doncs Mariona teníem preparat el material i Manoli m'ajudes també, col·loquem el tub de tòrax. Efectivament, per eco es confirma, no hi és l'aigua pleural, hi ha un pneumotòrax a l'esquerra, jo crec que s'hauria de drenar. Vinga, perfecte. D'acord, doncs posem el tub de tòrax. Tub de tòrax col·locat, fuga, i ha sortit 200 de sang. Molt bé. Escoltem un moment que estigui bé.
Ha millorat l'escoltació. Sí, Perfecte. el que coneixes ha millorat molt. Molt bé, seguim amb saturació 100%. Vinga, Manoli, tenim dues vies. Sí, tenim dues vies gruixudes, he extret mostres de sang, recet banc de sang també i una prova per al Rotem. Perfecte. Ha arribat la sang. El banc de sang està avisat. Molt bé. Rotem enviat, estem pendents dels resultats, Estan avisats. Ferran, valorant la C tenim el malalt hipotens, està inestable, i hem valorat el tòrax, però hauríem de valorar l'abdomen i el que queda d'extremitat. O sigui, si et sembla bé, el volem fer ecografiat. Laura, sisplau, fem ecofast. Preparo i és una mica, no? Manoli, està passant el plasmarit, Sí. La sang ha arribat? Ha arribat. Vinga, comencem amb la sang. Les dues vies funcionen, Sí. Jorge, via aèria, vamos bien? Perfecto. Si us sembla, faig Sí, endavant. En principi no té líquid lliure intraabdominal, el TAC està preparat perquè el volem aixecar. Molt bé. Arnau, sisplau, podries valorar pelvis? Sí. La pelvis és estable. Molt bé. Demanades les plaques de tòrax i de pelvis, oi? Vinga, perfecte. La cama. Ara anem a la cama, Arnau, sisplau. O sigui, jo, si l'estic jo, perdó, em poseu... Valoreu la fractura del fèmur. Té una fractura bustilodosa del fèmur, oberta. Haurem de posar una immobilització amb una fèrula de Brown i anirem passant antibiòtic. Cefazolina 2 grams. Aixequem. L'hem banat? Jorge, vía aérea protegida. Vía aérea protegida. Sector cervical protegido. Protegido. Carol, com tenim? Està saturant adequadament, ventilant adequadament el respirador. Molt bé, Laia. El tub de tòrax no ha sortit més sang de la que ja havia sortit en un principi. Tenim el fas negatiu i la pelvis immobilitzada i també fèmur immobilitzat. Sembla que està millor de tensions, Manoli? Està més bé. Per tant, jo penso que està estable. Ariadna, estem passant ja sang i plasmanite. Manta tèrmica, el tapem, ens preparem per baixar el TAC, si us sembla? Vinga.